En la sessió d'avui veurem el que seria un simulador disponible que està en el mercat en sistemes hidràulics, que és el FluidSim, que és del fabricant de Festo. Vale? Festo és un fabricant a nivell de components principalment pneumàtics, fa alguna cosa a nivell d'hidràulica, però és una companyia molt potent en temes de docència, aplicacions docents, no? Tant aplicacions com pugui ser el mateix FluidSim, que hi ha la versió hidràulica, la versió de pneumàtica, i també té panels tant de pneumàtics, sistemes pneumàtics, sistemes hidràulics. El que veurem avui bàsicament és el que és la plataforma o el sistema de simulació amb circuits hidràulics. Vale? No és un simulador totalment té petites funcionalitats que no acaben que no funcionin al 100% des del punt de vista de simulació, càlculs, però des del punt de vista de confecció de circuits ens serveix per tenir una idea, una predimensió del que seria el nostre circuit o el nostre sistema. D'acord? El que anem a fer és ara fer un muntatge d'un sistema hidràulic, que és un sistema hidràulic que serà justament un dels que tenim muntats en els panels hidràulics dintre del laboratori. Val? Es tractarà d'agafar un cilindre, o sigui, un cilindre hidràulic, val? Una vàlvula de control direccional, una vàlvula reguladora de pressió i, evidentment, el grup de pressió o el grup de bomba, d'acord? Típicament grup de pressió, però recordem que les bombes hidràuliques el que donen és cabal, no dona pressió. Val? Però a vegades en l'argot és habitual dir el grup de pressió, però recordem que és la bomba, d'acord? El cabal, el que està donant la bomba. Dit això, nosaltres, com he comentat, aquest sistema, el FluidSim, té una biblioteca de components en el que tenim elements de subministre, que evidentment necessitarem en el nostre cas la bomba, una bomba o l'hidràulica, un grup de bomba que ja ve amb la seva limitadora, un motor elèctric, la bomba, un manòmetre i un tanc, bàsicament una tomada de tanc auxiliar, que en aquest cas no el necessitarem i el tancarem. D'acord? El tancarem. Shut-up connection seria ficar un tap en aquesta connexió. El que sí necessitarem, evidentment, serà un cilindre de doble efecte. Un cilindre de doble efecte. El que farem també serà utilitzar una vàlvula de control direccional. En aquest cas utilitzarem una vàlvula de control direccional centres tancats. Necessitarem també com hem comentat, volem una vàlvula reguladora de pressió, d'acord, que vindrà acompanyada amb el seu antiretorn. Aquest antiretorn necessitarem per aquest circuit, d'acord, que estigui girat en el sentit contrari, amb la qual cosa aplicarem el mirall. Connectarem en el circuit les diferents conductes que necessitarem, que és molt senzill, d'acord, de fer. Pressió amb tanc, pressió amb pressió, tanc amb el tanc, i ja tindríem el circuit fàcilment dibuixat. El sistema, aplicant dues vegades sobre la vàlvula, em permet configurar la vàlvula. Nosaltres voldríem, que és la vàlvula que tenim instal·lada en el laboratori, retorn per molles, aquí em permet configurar l'actuació a l'esquerra i l'actuació a la dreta amb retorn per molla. No volem que sigui manual i volem que sigui accionat per bobina. I el dibuix el tenim aquí. Bobina és una vàlvula de 4 vies, 1, 2, 3, 4, i 1, 2, 3 posicions i centrades per molla. Aquest sistema em permet també col·locar la corba característica del vàlvula de control direccional. Ja haurem vist en la sessió de vàlvules de control direccional que aquesta corba no és única. És un dels petits defectes o petites mancances que tindria aquest programa, que no em permet posar les vies diferents per cada una de les corbes diferents per cada una de les vies que pugui tenir. Per exemple, no és el mateix quan tingui la via PA de B a T, o sigui, PA i B a T no necessàriament tingui de tenir la mateixa corba. Igual que quan anem de P a B i de B a T, d'acord, tampoc és necessari que tingui la mateixa corba. Què pot passar? Doncs molt senzill.
bàsicament que a efectes de càlcul sols podem utilitzar una corba. Si necessitéssim, té un petit trucillo, vale? Que si necessitéssim pel que fos calcular-ho bé de forma fina, bueno, doncs hauríem de simular que per cada moviment, d'acord, quina canvia la corba. Val? En aquest cas anem a posar una corba raonable, o sigui, si fiquem per exemple una corba d'aquestes característiques, fixeu-vos que estaríem dient que per 10 litres minut tenim una pèrdua de bars de 40 bars. Això és una animalada, d'acord? Con la qual anem a buscar una corba relativament més realista, vale? Jo què sé, entorn de 50 bars, pugui tenir una pèrdua d'uns 5 bars, per exemple. Podem fer-ho a través del gràfic, com he fet, però si volguéssim clavar el número que 50 litres volem 5 bars, era tan senzill com introduir les dades. Recordeu que tota corba, tota pèrdua significativa d'un circuit hidràulic, o sigui, a través d'una vàlvula, s'aproxima a una paràbola que passa en el seu origen, en el 0,0. D'acord? Per tant, amb un únic punt és suficient per determinar aquesta paràbola. Ficaríem OK, vale? I ens assegurem que mantenim la corba. D'aquesta manera tenim una corba amb una més o menys real, d'acord? Recordem que si la tenim per aquí, vale? Com comentàvem, 10 bars, 10 litres minut a 40 bars és una animalada. Val? Con la qual aquí ja tindríem configurada, vale, la vàlvula jugant amb la configuració de la vàlvula, amb la configuració que em permet. Fixeu-vos que també puc triar o canviar els centres tancats, vale? La part central la puc canviar, d'acord? Vies creuades, la via paral·lela podíem canviar una determinada posició. L'habitual, evidentment, són mantenir vies paral·leles, o sigui, tenir vies paral·leles. A l'altre cantó, l'habitual és vies creuades, i a la posició central, vale? La posició inicial, la posició central, doncs en aquest cas el que farem serà ubicar uns centres tancats. Val? Dit això, ja tindríem la bola control direccional col·locada. Un altre paràmetre que seria interessant és ubicar o parametritzar el que seria el grup de la bomba. El grup de la bomba podem perfectament posar uns litres minuts, 12 litres minuts perfectament, donar la bomba. Podríem posar aquí el nivell de fugues, compte, 12 litres minut. Podríem aquí posar aquest rendiment volumètric, en lloc de col·locar el rendiment volumètric, diríem la corba, vale? La característica, o sigui, fixeu que és en funció dels bars també, vale? Recordeu que havíem comentat que el rendiment volumètric podia arribar a dependre dels bars, doncs, bueno, posem per defecte aquest paràmetre, amb la qual aquí tindrem en compte el que seria us diré demà, les fugues del rendiment volumètric. També podríem predimensionar el que és la vàlvula limitadora. Com que és un simulador, la vàlvula limitadora ho farem al revés que en els casos reals, que seria a partir d'una pressió molt baixa, anar pujant si és que no sabem la pressió de treball. En aquest cas, com que és un simulador, podem perfectament buscar la pressió de treball limitant al màxim el que seria la vàlvula limitadora de pressió. Si el màxim que em permet el programa són entorn dels 400 bars, doncs col·locarem aquests 400 bars. Dit això, la vàlvula reguladora de pressió està regulada a 10 bars, deixeu-me posar 0, ja veureu per què, perquè després ens permetrà jugar en el simulador. I un altre paràmetre que ens podem col·locar és determinar el que són els paràmetres de l'actuador. L'estroke és la carrera, la posició inicial del pistó, el diàmetre del pistó, el posarem en centímetres, i per fer una mica de joc anirem a buscar que l'àrea del pistó sigui de 100 metres cúbics. QCM són centímetres cúbics en anglès. Centímetres cúbics. Això són centímetres quadrats. Centímetres. Si fossin centímetres cúbics seria CCM en anglès. Fixeu-vos que és una pistó de 95 centímetres quadrats. Anem a buscar el paràmetre, 0,25 no, provem 0,25, encara una miqueta més, 8 per aquí, encara li falta, un 8, si fico el 4, encara li falta, provem amb el 9, fem una mica prova-error, provem amb el 6, no, provarem amb el 7, no, provarem amb el 8,
i ens estem aproximant, posarem aquí un 6, quasi, posem un 5, quasi, posem 4, 8, el 4, 8 amb sobre, 4, 7, estem aquí jugant una mica amb els números, 4, 4, 4, 3, no? 2, bé, ja el tenim, vale? 100 metres, ho dic perquè així és fàcil, d'acord? Com que estem treballant en bars, doncs posarem quilos, els newtons, bueno, el que són els quilos, els col·locarem de tal manera que si volem treballar amb quilos, doncs, si vull que em dongui 50 bars, 100 bars, o sigui, més que res per quadrar, que la pressió, si aquí ficaré 10.000 tones, estic buscant 10.000 tones dividit per 100 i ja sé que necessito una pressió de 100 bars, val? I així em serveix doncs, per ajustar paràmetres de forma fàcil. Com que el que volem és simular la pràctica que teníem, bueno, m'interessa també visualitzar la pantalla velocitats i forces, i ara ens permet col·locar aquí el que és la força externa. Si fos una força externa constant, vale, la col·locaríem aquí. Però com que m'interessa o ens interessa simular el que tenim muntat en el panel de les pràctiques que després veureu, i tal, doncs m'interessa col·locar el següent. Per exemple, si a la posició 200, diguéssim que és una molla, volem que faci les 100 tones, que seria l'equivalent als 98.100 newtons. Que això serien les 10 tones, 10.000 quilos. Per tant, d'aquesta manera, quan faci 100 dividit, o sigui, aquí estem dient, al ser això una molla, estem dient, estem donant una molla, estem dient que la força és proporcional a la distància, que és la Kx, o sigui, aquesta pendent, d'acord, seria la K de la molla externa. És com si aquí tinguéssim una molla, d'acord? Anem a verificar el funcionament. Anem a verificar el funcionament. Ens és una mica incòmode perquè aquí és una bobina i tinc que apretar el botonet tota l'estona o mantenir apretat el rotolí. Aquí farem un petit truc, d'acord, que faig servir amb aquest simulador, que és, tot i que no existeix aquesta vàlvula, afegir-hi una palanca manual escamotejable. Escamotejable em permetrà clavar la posició de la corredera. I el tenim aquí. Compte, és una vàlvula que no existeix, però com no deixa de ser un simulador, em permetrà utilitzar-ho això, o sigui, clavar la posició. Anem a verificar. Fixeu-vos que el cilindre no es mou, el cilindre no es mou, tinc la pressió màxima, que són els 400 bars que havíem posat a la limitadora, no es mou perquè la regulador de pressió l'havíem ficat a 0,1, o sigui, pràcticament 0, o sigui, una pressió nul·la. Fixeu-vos què farem. A mesura, com que és una reguladora de pressió, estem regulant la pressió en aquesta càmera. D'acord? És a dir, en el moment que aquesta pressió jo l'anem pujant, al moment que l'anem pujant, la pressió en aquesta càmera l'anem pujant, per tant, la pressió per la secció serà una força que en funció de la força, de la posició que tingui, podria ser més o menys, és a dir, arribarem a la posició d'equilibri en el moment que la Kx iguali la força per superfície, la força derivada de la pressió per superfície que tingui en aquesta càmera d'aquí. Fixeu-vos. A mesura que vaig pujant, la posició va pujant. És a dir, per arribar al final, teòricament hauríem de posar els 100 bars. Correcte, fixeu-vos. Si fico 100 bars, arriba a la posició final i faig la força dels 98.100 newtons. Com que estic fent 100 bars, d'acord? Ara, fixeu-vos, el que és aquesta aquí m'ha arribat a la pressió màxima, ara ens tocaria tarar la vàlvula limitadora i la podem fer perfectament per aquí. Anem a col·locar la pressió màxima, ens anem a fixar quines són les pressions de treball, fixeu-vos, pressió de treball, 41, 50, 61, va pujant, 73, perquè ja la pèrdua aquesta aquí és algo superior. Per tant, si nosaltres hem dit que la bomba té 12 litres minut i la corba que li hem posat a la bomba, que era única, li hem dit 12, o sigui aquí hi haurà més o menys un bar i mig, amb la qual una pressió de taratge adequada perfectament podria ser ara 125 bars. I ja tindríem el circuit correctament ajustat. Verifiquem que arriba al final, això ho tenim tarat ara a 100 bars perquè s'ha quedat amb els 100 bars anteriors,
i efectivament arribarem als 125 bars de pressió màxima. Recordeu, vale? Això hem quedat a 125, vale? A part que no el clava, vale? Fixeu-vos, vale? Anem a canviar, anem a verificar una cosa, vale? Fixeu-vos que si jo fico 12 litres minut, vale? Si fico 12 litres minut, el cabal és molt baix, però si fixeu-vos que la bomba, o sigui, recordeu que havíem comentat a les sessions de vàlvules limitadores de pressió que teníem una corba d'una vàlvula que era partia del pressió d'ateratge i llavors era una rampa, d'acord? Tenia una pendent, i que quan evacuàvem el cabal de la bomba, la pressió de sortir de la bomba era algo que com superior a lo que seria la pressió d'ateratge. Aquí ho podem verificar. El que passa és molt probable, bueno, no ens hem ficat aquí a l'ajust d'aquesta vàlvula, no sé si això ho permet, vale? Buscar, no, en aquest cas no em permet la corba, té una corba per defecte, vale? Però tenim pressió d'ateratge 125. Anem a verificar si aquest sistema això ho simula bé. Val? Anem a buscar la pressió al final de carrera, o sigui, anem a fer que salti la vàlvula limitadora, ara arribarà al final, salta la limitadora, i anem a verificar si realment el programa o el sistema, que ara no ho recordo, té en compte aquesta pendent que té normalment una vàlvula limitadora. És a dir, com ho hauríem de fer? Si aneu augmentant el caudal de la bomba, hauria de superar la pressió d'ateratge. Fixeu-vos, he ficat 200 litres minut, és a dir, una pressió molt elevada, i la pressió continua quedant-se clavada a 125 bars. D'acord? Aquesta bomba, aquest sistema, d'acord, no està simulant correctament la corba de la limitadora. Simplement ha agafat per defecte la pressió. És un petit, no ho recordava, però ara m'ha fet servir la petita prova aquesta per verificar què passava. Tornem a deixar els 12 litres minut, vale? Els 12 litres minut, així ja estan, vale? I farem la simulació. Aquesta bomba, aquesta limitadora no la simula. Anem a verificar si la simularia si l'haguéssim posat nosaltres directe. Fixeu-vos, sí, em permet col·locar la bomba, la pèrdua de la bomba, la corba característica. Com és una corba característica que no és ben bé la d'una limitadora, d'acord? Et posa la pressió nominal i et diu, una vegada superada la corba nominal, et segueix aquesta corba. Recordeu que no és ben bé així, és més una rampa, però bueno, podria servir com a ajust, vale? Com a... Si anem a ficar la pressió de treball 125, anem a posar 125, aquesta l'anem a anul·lar, d'acord? No m'interessa tenir-la en compte, i anul·lar-la, en lloc de borrar-la, el que farem serà, perquè no salti, la fiquem una pressió d'ateratge elevada. Per tant, ara connectarem aquesta vàlvula limitadora que hem agafat en paral·lel, necessitarem un tanc, vale? Que el connectarem. També podem connectar aquesta línia directament cap aquí, vale? Però prefereixo posar el tanc. I tenim aquí en paral·lel. Anem a provar què passa. Compte, si volem veure pressions, haurem de posar, i aquí és gratis perquè és un simulador, un manòmetre, que el col·locarem aquí. Que visualment quedi bonic. Ara tindrem línies superposades i possiblement surti un avís, però serà perquè internament el sistema ha interpretat que aquí hi ha línies superposades. És un altre petit defecte del sistema, però no, aquí no ho ha agafat. Vale? Anem a verificar. Pressió d'ateratge hem ficat 125 bars. Vale? Posarem que... Aquí una cosa que podem fer és que en aquest punt d'aquí que mostri la pressió al treball, la pressió i el cabal que passa. Fixeu-vos un petit detall, o sigui, tenim posicions estancats, aquí tenim 12 litres minut i fixeu-vos que estem passant aquí és el cabal de fugues, o sigui 11,45, no passen els 12 perquè estem tenint un cabal de fugues, però fixeu-vos que ja estem per sobre d'aquesta pressió, és a dir, quan fem un model simplificat d'aquest d'aquí, aquí no m'està agafant la corba característica de la vàlvula limitadora de pressió, però en canvi si hagués ficat solta sí que em té en compte aquest efecte. Anem a provar si augmentem el cabal, què passa? És a dir, si augmentem el cabal i estem tenint en compte almenys que la vàlvula limitadora té una corba, a l'augmentar el cabal, d'acord, hauria d'augmentar aquesta pressió. Anem a verificar.
augmentem cabal, efectivament, ara sí. Vale? I fixeu-vos que el cabal de fugues, vale? Ara és bastant... Vale? Hi ha un moment que es para, vale? Perquè hem passat de límits, d'acord? El sistema quan passa 400 bars ja... fixeu-vos que quan passa 400 bars de treball, 300 ja deixa de calcular, vale? 300, el cabal que passa, això ja puc augmentar, que el cabal màxim són 63 contra 200, a programar, quan hem passat els 400 bars, talla, vale? Per lo que havíem comentat en el seu moment, quan havíem parlat del tema unitats, recordeu que havíem parlat dels ordres de magnituds. Sistemes hidràulics de 400-500 bars, pressions màximes de treball, podem trobar entre 200-250 bars com a habitual. Excepcionalment, sí, podem treballar 300-350, però no seria l'habitual. Recomanable treballar amb pressions entre 150-200 bars, seria el més habitual. Pensem que si anem augmentant les pressions de treball, també estem augmentant les pressions nominals de la valvuleria, que el qual, si quanta més pressió estem treballant, més espessor de paret necessitem de la valvuleria, per tant més cares, d'acord? A partir d'aquí ja tindríem bàsicament l'entès, vist per sentència la simulació d'aquest circuit. Ara tocaria doncs veure'l en pràctica, d'acord? El que seria la pràctica al laboratori, el que seria el muntatge de laboratori, que és en un vídeo una sessió posterior. Gràcies i ens veiem després.